Bon dia, soc el Miquel Obuntero i no sóc informàtic i avui us parlaré de Linux. Avui veurem dues coses, dos jocs. Avui, com que molta gent diu no, Linux no es pot jugar a jocs, sí que es pot. I Steam ens ho ha posat molt fàcil. Us ensenyaré una llista de jocs que tinc jo a l'Steam. No els podrem veure tots per no fer el vídeo interminable, però en veurem un parell. El Super Tux Kart és un clàssic. Vaja, ara ve un cotxe. Tyrion, passa cap aquí. Passa, que ve un cotxe. Joder, mira que per aquí no mai venen cotxes. El Super Tux Kart és un clàssic. És un clàssic de Linux. És un joc que fa molt de temps que existeix i és molt guapo. És tipus Mario Kart i tal, però és gratis per Linux. Aquest serà un, per totes les edats. I després veurem el Payday 2. Jo tinc el 2, n'hi ha l'1, 2, no sé si n'hi ha 3, jo tinc aquest. El dia de pago, no? Payday seria, no? El dia de pago. Lo del dia de pago perquè bàsicament el que has de fer és atracar entitats bancàries. Pum, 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 un shooter. I seran els dos jocs que veurem avui. No tenia res preparat i dic, bueno, doncs jugarem una miqueta amb Linux. Faré un tall entre un joc i un altre. Al YouTube el vídeo es pot tallar i pots saltar ràpidament. Si dius aquest joc no m'agrada, passo al següent. Amb el TikTok no sé si es pot fer, si algú sap com fer-ho que m'ho digui. I res, veurem això, després de que faci el meu tomet amb els meus gossets, mira que guapo. D'acord? Ens veiem a casa, avui juguem amb Linux. Fins ara. Bé, començarem, com hem dit, per al Super Tux Kart, ensenyar-vos dues coses bàsiques de les opcions de configuració, d'acord? El tema de gràfics, jo ho tinc, per exemple, al nivell 6.4, que ve ser més o menys un nivell mig, això al 100%. Si teniu una gràfica de puta mare, doncs podeu pujar això, donar-li més tralla, o al contrari, si teniu un ordinador molt justet, doncs aneu baixant fins que veieu que el joc no fa lag, que no es para. Hi ha l'opció de pantalla completa, que ara no el tinc es veu una miqueta per aquí darrere de l'escriptori, això és la barra de dalt del meu sistema operatiu, però és curiós, quan el fico al SuperTux a pantalla completa i gravo amb VocoScreen, no em queda bé la gravació, em queda malament. Llavors no puc triar això simplement per gravar, per jugar, sí, si no estic gravant, doncs puc utilitzar la pantalla completa. És una tonteria, per això no ho tinc marcat. Però ho podeu fer perfectament, que funciona. Això en quant a gràfics. En quant a so, l'he ficat per gravar els efectes del so al mínim perquè se m'escolti la veu i l'he tret la música, perquè si foto la música veureu què passa. El so és molt molest parlar amb aquest tocotó, vale? Si us agrada jugant, ho podeu deixar posat, però per fer una gravació no és la millor opció. Hem vist les dues coses més bàsiques, sobretot el de la gràfica, perquè si veieu que el joc fa lag o es para, perquè no teniu un ordinador potent, doncs baixeu el tema de la gràfica i podreu jugar perfectament. Això és un ordinador portàtil que té més de 4 anys, no té targeta gràfica dedicada i el joc funciona perfectament. Ni novato ni expert, no? Intermig, teniu diversos escenaris i ara veurem una miqueta el joc perquè veieu que és prou divertit. Veig amb un pas accelerar. Les caixes blaves porten coses... Oh, se m'ha escapat. Coses bones per poder fotre el contrincant, d'acord? Hi ha unes ampolles petites blaves, que és nitro. Mira, agafarem això, a veure què em dona. Mira, bolus, vale, això va bé. Vinga. Bueno, va bé si tens punteria. Si no tens punteria, doncs no. Ara. A veure si agafo una ampolla petita, és nitro, funciona apretant la tecla N amb cotxe correners. A veure si... És que en una curva no ho sé. Mira, aquestes fletxes taronges fan correners. A veure, no he agafat la nitro, se m'ha escapat. Ojo amb això taronja i he salvat pels pèls. Fa que corris menys i no sé què. A veure, que mala punta.
La gespa ja veieu que fa, frena. Vaig al segon. Mare meva, vaya hòstia m'he fotut. Això és de novato total, eh? Bueno, ja anem per la segona volta. Ara, hombre. A veure si podem agafar una altra capsa blava. Vinga, ja tinc aquí un altre bolo. Agafarem nitro. Apretem la N. Molt bé. I aquest bolo serà per a... Oh! Ui, la capsa aquesta blava, llàstima. Vaig al tercer, o sigui, només tinc aquest paio aquí al davant. A veure si agafo la nitro. Vinga, va. A veure si puc agafar un altre nitro. No. Una capsa blava, almenys. I l'esquivo. Última volta. Vinga, senyors, això s'acaba, eh? S'acaba i estic al segon. Cago en l'hòstia. Bueno, ja m'han fotut. Ja m'han fotut. Bueno, el paisatge és guapo, eh? Està bé, no? Gràfics senzillets. Ui, aquest no és el que més m'agrada. Nitro. Apretem la lletra N de nitro. A veure si puc agafar... Mira. A veure si li puc fotre amb algun d'aquests un cop de magdalena. És que m'aniria millor amb una recta. A les curves és més difícil. A veure, és que se m'escapa el tio, se m'escapa. Com corre el cabron. Com l'enganxi amb una recta veuràs. A veure, ara, afinem la punteria. Toma. He guanyat a l'últim moment, he quedat el primer a la cursa. Que bé. Bueno, espero que us hagi agradat. A veure, torna al menú. I això ha sigut el Super Tuxcar. Ara mirarem un altre joc, d'acord? Vinga, anem a per això. Bé, tenim aquí obert la plataforma de jocs Steam. Vale? Qualsevol aplicació de Linux, si aneu a la barra d'aplicacions, que és molt popular en Linux, amb altres distribucions pot canviar una miqueta. Això és Scriptory, em sembla que és el XFCE. Aneu a l'apartat de jocs i aquí tindreu tots els jocs instal·lats. Jo he obert Steam, ja m'he logat perquè no veiéssiu la meva compte i la meva punyetera contrasenya, que no la necessiteu per res. I he buscat Payday. Val? Avui veurem el Payday 2, fixeu-vos. Ja diu que el tinc comprat a la biblioteca, el preu, 4,99, un regalo. Jo sempre dic que ensenyo coses quasi sempre gratuïtes de Linux o que tinguin un cost raonable o que funcionin amb un ordinador molt vell, com és el meu cas. Per 5 eurets tinc un joc bastant guapo. Potser un altre dia em compraré aquest quan me'n cansi, però és que hi ha tantes pantalles que d'aquí que acabi el 2, uf. I altres, mira, Merry Christmas en la biblioteca. Això no ho recordava. Bueno, ja us he ensenyat el preu, val? Una ullada molt ràpida a la meva biblioteca, tots els jocs que em funcionen en Linux, aquest de l'AR, Codename Pure, el Counter-Strike 2, un clàssic un poc antigu, però està bé. El Day in Light, aquest és guapíssim, aquest és de zombis. Hi ha uns escenaris brutals. Uno de tanques, el Half-Life 2 també està xulo, molt original. Killing Floor, aquest a mi m'atabala una mica. Hòstia, tu, aquí els zombis corren molt. El Metro el tinc de fa poc, no l'he jugat gaire. Pinta bé. Almenys us dic que funciona amb un ordinador, amb un portàtil, sense gràfica ni merdes. Vale? Aquest el tenim aquest guapíssim. El Saints Row. Tinc el 3, no sé per què amb aquest portàtil el 4 no em funciona i el vaig comprar, El 4 encara és més guapo. Vas amb un helicòpter i fas virgueries. I, bueno, ja veieu que tinc bastanta coseta. Anem a lo que anem? Anem a fer una partideta... A veure on la tinc. Vale. Aquí ja tenia preparada... Després us ensenyo el menú. Li direm aquí preparado. Picaré Enter per omitir la presentació. I, vale, amb les fletxetes del teclat faig moviment.
clic dret, apunto, val? Enter the prison, vale. Amb el meu fabulós anglès he deduït que hem d'entrar a la prisió. Vamos para dentro. I per on entrem? No ho sé. Aquí sembla que hi ha... Perquè aquí hi ha una tanca. Bueno, hi ha una fletxa... Ah, mira, 40 metres, diu. Vale, això està bé. Et va guiant. Vale, vale. A veure si puc pujar una mica el brillo. No, bueno, és igual. Estava provant amb el teclat. Què he fet ara? Ah, he pulsat la tecla E sense donar-me en compte per fer com... A veure què fa. No sé si és un cop de puny o una patada, quasi no ho veig. Bueno, 27 metres. Això és que anem bé. 16 metres. Què collons és això? ¿Pero qué es eso? La hostia. Mantén talo de nuevo objetivo. Girar la rueda, a ver. Objetivo. Se te ha descifrado girar la rueda de la mala fortuna. ¿Te atreves? La rueda de la mala fortuna. Què collons és això? Jo vull fotre trets. A veure, cap aquí, cap aquí. Ah, ¿en serio? ¿Y esto cómo va? Vale, sí, vamos a hacerlo allí. Molt bé. Joder, quines coses més rares. A veure si sóc capaç de situar-me. Em sembla que per acotxar-me... No, la C és canviar d'arma. La R és recargar. Ah, la tecla control para acotxar-me, no sé. Mantén F para usar un taladro. Pues venga, F. A veure què passa. Ah, vale. Em torno a aixecar. Defender la rueda. Hòstia. Per aquí ve algun paio. Proteger la rueda, menuda parida. Hòstia, aquests tios porten un shield. Sabeu què? Em vaig a posar... No puc pujar? I si canvio d'arma? A veure... Vinga, a veure qui treu el nas. Toma. Oh, però si tinc un paio aquí davant. Però què li passa a aquest? Ah, no, era dels meus. O sigui, gilipolles. Bueno, jo he jugat a moltes partides d'aquestes i aquesta no és precisament la més guapa, però bueno. Ah, diu que he d'agafar... Canviem d'arma. La tarja. F para tomar la tarjeta. Has obtenido una tarjeta de acceso. Vale. Pues diu que hem d'anar... Hem de recular. Hòstia, això està ple de penya. Bueno, pues a saco. Recularem... No sé si era per aquí. No, m'he metido en la boca al lobo. És que no recordo per on havia vingut. Sí, per aquí, per les escales. Escales amunt, va. Joder, se está poniendo la cosa fea. Joder, pero si está ple de penya. Bueno, a ver si... Anem a obrir la porta. Vale. Nuevo objetivo, otra vez girar la rueda. Qué pesados. Bueno. Si em segueixen els meus col·legues anem bé. Cap a la dreta, m'ho indica.
¡Hostia! ¡Qué cabrones! Me han aturdido. No he hecho una merda. Bueno, això se passa. Hòstia, quina pressió més guapa. Vale. Em sembla que hem d'anar cap a l'esquerra. Per aquí. Bueno, ja ho veieu, no? Va indicant... No serà per... No. No sé si vaig bé. Cap a la dreta. Com veieu, no és molt difícil, eh? A veure. Venga, toma por culo, metralleta. Ah, aquí tenim l'altra ruleta, vinga. Collons, m'estan fotent d'hòsties. Pero protegerme, cabrones. F para usar el taladro, venga. Aprieto la F. M'ha semblat escoltar que en 30 seconds se va liar parda en 30 segundos. ¿Qué? Defender la rueda. Vaya chorrada. Algunes altres missions han sigut més divertides, Però bueno. Ara que diu que he d'anar cap a on he d'anar. Toma. A veure què hi ha per aquí dintre. 23 metros, 22. Otra vez. Joder, macho. No, a ver el tabulador. Reiniciar la rueda ha sido desactivada. Debes reiniciarla. Bueno. En fin. Jo crec que... Joder. Pausa un moment, que per veure el joc una miqueta ja l'heu vist, que funciona. Jo ja continuaré la partida un altre dia, desea salir, sí, i us ensenyaré el menú principal del joc, ja per acabar el vídeo, d'acord? Aquí, aquest és el menú principal quan entreu al joc. Podeu jugar en línia, o com he fet jo ara, jugar sin connexió. I dintre de jugar sin connexió, fixeu-vos, aquí hi ha un mapa, podeu fer els conceptes bàsicos, el refugio, bajo el ataque, intermediario, trabajos secundarios, ni un fotiment, fixeu-vos. És que jo crec que aquí hi ha per jugar mesos i mesos, ¿vale? És moltíssima no em sortirà la paraula. La varietat del joc i la disponibilitat de pantalles i missions és brutal, ¿vale? Pues ja l'hem vist. Hem vist 2 jocs de Linux, un altre dia potser en veurem algun altre i espero que us hagi agradat. Si teniu alguna pregunta, pregunteu, i si no, fins la pròxima. Apa, adeu. Wow.